El ripollès Ignasi Casas suma un nou títol al seu palmarès, en aquest cas com a seleccionador estatal de raid. Medalla d'or per a l'equip del Mundial disputat aquest mes de maig a Pisa, Itàlia. Amb ell es van penjar el metall els esportistes Àngel Soy, Omar Blanco, Maria Álvarez, Jaume Puntí i Àlex Luque. La competició va comptar amb 74 binomis i un recorregut total de 160 quilòmetres en 6 fases. Tot i que es plantejava com una carrera ràpida, finalment es va complicar una mica més. D'entrada semblava que seria una competició fàcil, perquè els cavalls estaven molt ben preparats i el terreny també estava en molt bones condicions, però llavors, a mesura que es va anar desenvolupant la prova, vam veure que els cavalls els hi costava, que no es podia córrer tant com ens pensàvem, i al final va acabar sent un raid, una competició molt dura, i els cavalls realment, a partir de la meitat de la prova, vam tenir que afluixar el ritme perquè es trobaven més cansats del que ens pensàvem. I llavors vam intentar guardar una mica cavall, conservar els cavalls per les últimes etapes, per intentar arribar en condicions al final de la prova. I per sort així va ser. El podi per equips el van completar Brasil i França per darrere d'Espanya. Casas ja té de nou la responsabilitat de preparar les convocatòries de les pròximes cites competitives per a les seleccions. Aquest any, per sort, tot torna a començar com sempre, amb molta normalitat, i estem preparant el Campionat d'Europa Sènior el mes de setembre, també que es disputarà a Europa, a Holanda, i també el Campionat del Món de Joves Genets i Júniors també es disputarà les mateixes dates a Holanda el mes de setembre. I ara ja estem preparant aquestes dues proves. De cara al pròxim mes d'agost, Casas i el Country Club Hípic del Ripollès seran també els responsables d'organitzar el Raid de Ripoll, un dels referents en les competicions nacionals i internacionals d'aquest esport.